Passem al següent punt de l'ordre del dia, que és l'11è i que és la moció sobre la crisi econòmica presentada pel grup parlamentari del Partit Popular de Catalunya. Té la paraula per a la seva exposició l'il·lustre senyor Santi Rodríguez. Gràcies, senyor president, senyores i senyors diputats, honorables conselleres. Presentàvem fa 2 setmanes una interpel·lació a la consellera de Treball sobre la situació de la crisi econòmica en la que estem travessant i concretament de forma més intensa sobre l'afectació, la gran afectació en el sector industrial que aquesta crisi estava sofrint. I posàvem èmfasi en 2 aspectes perquè parlàvem, evidentment, de la crisi que afecta les grans indústries, que és aquella que surten als mitjans de comunicació i que tenen una capacitat per fer-se notar d'una forma més important que aquelles altres indústries, moltes vegades dependents de les grans indústries, però que són més petites, que afecten a una quantitat de treballadors més petits i amb menor capacitat de poder-se fer notar. Enteníem i entenem que en aquesta situació calia fer èmfasi en algun dels aspectes que considerem importants i que afecten a la Conselleria de Treball, però també que afecten al Govern. I en aquest sentit podem citar 2 grups d'aspectes, uns de formals i altres aspectes informals. Els formals, òbviament, fan referència a l'actuació del Departament de Treball, a l'actuació de la Conselleria de Treball, i, en canvi, els informals tenen un abast més ampli i feien més referència a l'actitud dels diferents membres del Govern i fins i tot havíem comentat a l'actitud d'alguns membres dels grups que donen suport al Govern, en el sentit que hi havia actituds que nosaltres enteníem i entenem que s'escapen a la prudència necessària en les situacions en les que ens trobem actualment. La moció que hem presentat pretén, d'alguna manera, recollir tots aquests aspectes, d'un costat aquests formals i, per tant, en un primer apartat d'aquesta moció el que es proposa són una sèrie d'actuacions, algunes de les quals ja vam reconèixer i reconeixem que s'estan fent, però que creiem que era interessant, que era important i que era bo i que és bo que aquesta cambra es pronunciés en relació amb ells i se li donés, d'alguna manera, a l'aval per seguir una determinada línia. I en aquest sentit demanàvem que el diàleg i la negociació entre els diferents agents socials fos l'actuació principal que presidís tota actuació del Govern. Volem, jo crec que amb un doble objectiu, volem salvar projectes industrials, però també hem de tenir en compte que volem que hi hagi noves inversions a Catalunya i, per tant, no hem d'actuar d'una manera que pugui semblar que és incompatible per un dels 2 objectius que perseguim. Això era per un costat, però per un altre costat també demanàvem, insisteixo, segurament no tant perquè no es fes, sinó perquè a vegades es dona més la sensació que no és així, que els expedients de regulació d'ocupació fossin tractats amb la rigorositat i l'objectivitat que mereixen ser-ho, per un costat, però també per un altre costat, advertits, segons la consellera no és així, però advertits d'una certa dilatació en la tramitació dels expedients, demanàvem que també s'empressin tots els mitjans necessaris perquè aquests fossin resolts amb la màxima diligència possible. Una altra qüestió que portem en la moció és i també ens consta que s'està fent, és la dotació dels recursos materials i humans en el Servei d'Ocupació de Catalunya per tal de millorar l'eficàcia d'aquest servei públic. Sabem que s'han fet coses, però l'eficàcia és reconegudament baixa, i per tant entenem que cal emprar els recursos necessaris per intentar millorar l'eficàcia d'aquest servei públic, però també a la vegada fer ara, en aquest moment, un esforç en formació que permeti que totes aquelles persones, tots aquells treballadors que malauradament estan en atur, tinguin oportunitats d'adequar i adaptar les seves capacitats en els nous temps i, per tant, intentar facilitar la seva integració en el mercat laboral.
Un altre aspecte que demanem en la moció és no descuidar, és a dir, preocupar-nos per tot allò que fa referència a les persones que estan en atur, però, per una altra banda, tampoc no descuidar totes les mesures de foment i de suport a l'activitat econòmica que continua d'alguna manera funcionant. Finalment, i respecte a les qüestions informals a les que també fèiem referència en la interpel·lació, el que demanem és, el que pretenem és que el Parlament demani al conjunt del govern que adopti una situació de prudència en les manifestacions que es realitzen sobre la situació, no manifestacions al carrer, sinó les manifestacions verbals que es realitzen, acabo senyor president, sobre la situació que travessen moltes de les empreses i indústries catalanes. Suposem que el fet que s'hagin acabat alguns congressos també facilitarà que això sigui d'aquesta manera. Per tant, aquesta és la moció que sotmetem a la consideració del ple. Gràcies, senyor president, senyores i senyors diputats.